Hola! Què tal? Us obrim la finestra. Hola! Hola? Mireu on estem aquí, és on entrenava l'Astrid. Com podeu veure, ara segur que no pot entrenar perquè no hi ha neu. Fa uns dies estava tot nevat, tot blanc, imagineu-vos-ho tot blanc, i ara ni una mica de neu. Ara anirem cap al poble de Montgarri, volíem anar amb aquesta moto de com es diu això? Neu? Una moto de neu o amb un trineu de gossos, però clar, com us podeu imaginar, no pot ser. El que sí que veurem és on dormen aquests gossos. Sí. I anirem cap allà i a veure si així coneixem algú molt especial. Mira allà, anem a veure-la? Sí. Hola! Hola? Hola! Hola, Molt bé. Hola a tots! Aquesta la presentem? La presentes tu? Sí. Aquesta és la Nala. La Nala és la gossa que ens acompanyarà avui. Totes aquestes casetes és on acostumen a viure, a dormir, els gossos de trineu. Ella no és un gos de trineu, però com que no hi són, ella farà el fet. Ens acompanyarà fins a Montgarri, que està seguint aquell camí d'allà uns 6 quilòmetres. Què, anem? Sí. Vinga, va, doncs anem cap allà. Som-hi! Som-hi, Nala. Mira el cavall! És veritat! Anem a veure'ls! Mira allà, ja el veus allà? Es veu la cúpula. Sí. És l'antic poble de Montgarri. Sí. Aquell poble avui està abandonat. Fa 60 anys que tots els seus habitants van marxar. Hi havia molta gent, però ara ja no. Ara ja no viu ningú. Anem a veure què tal és i us expliquem 4 curiositats. Ai, la roda! Sempre s'estalvia les caminades, aquesta. Sí. Arriba abans que nosaltres i tot. Què? No estàs cansada, Com ha anat? Bueno, doncs ja coneix Montgarri, ella. Sí. Li donarem la volta. Mireu. Aquí, com dèiem abans, ja no viu ningú perquè resulta que feia tan fred en aquesta zona i estava tan mal comunicat que tots van haver de marxar. Ara, actualment, només hi ha 2 edificis. Aquesta església d'aquí i el refugi, que abans era la rectoria i el van restaurar perquè els que venien aquí a caminar, a passejar, a fer el turisme, poguessin quedar-se a dormir. De fet, és curiós. Sabeu per què van construir just aquí, el poble? Resulta que un ramat de vaques passejava cada vegada per aquí amb els seus pagesos, no? I portaven un toro, i el toro, cada vegada que passaven per aquí, s'agenollava en un punt molt concret. Al final, els pagesos, encuriosits, van començar a gratar la terra a veure què hi treien, no? Què passava allà. I sabeu què van trobar? Una Verge Maria. Així que van decidir construir aquesta església d'aquí i al voltant de l'església van construir-hi el poble. Ara anirem al poble de Montgarri, el de veritat, on estan les cases abandonades, i t'explicaré la història de la Càndida i Anton, que són els 2 últims habitants del poble. Tens ganes de sentir-la? Sí. Sí? Vinga, va. Hem d'anar cap allà. Vale. La roda s'haurà de quedar aquí. I aquí sí, aquí és el poble de veritat. Aquí és on hi havia les cases, on vivia la gent, i són les cases que de veritat s'han quedat abandonades. Allà hi havia el santuari, com l'hem vist, i el refugi. I aquí és on va haver-hi aquella història que us dèiem abans, no? Els últims 2 habitants. Imagineu-vos un poble doncs, com qualsevol altre, amb
amb gent que vivia per aquí, amb veïns, veïnes que tenien una vida normal, però clar, com dèiem, tant de fred i tant de poca comunicació, van anar marxant. Marxaven uns altres i cada vegada hi havia menys gent al poble. I dues persones, la Càndida i Anton, decideixen quedar-se. Un matrimoni, eren un matrimoni de dues persones grans que van decidir que es volien quedar aquí perquè això era casa seva. Van passar els anys, vivien sols, era molt difícil la vida aquí i al final la Càndida va morir. I va morir un hivern molt fred, molt fred, molt fred. Imagineu-vos una neu molt alta. Què va fer Anton? No podia fer res. Va haver de baixar a buscar el metge. El metge no va poder pujar perquè hi havia tormenta, així que ell va tornar a pujar aquí sol i quan va arribar aquí la Càndida ja era morta. Imagineu-vos el fred i lo dur que era viure aquí a la muntanya, que el que va haver de fer és enterrar la seva dona en la neu per poder conservar el cos per enterrar-la a la primavera. És una història molt trista, oi? I l'Arlet? Arlet? Arlet? Roda, has vist l'Arlet? Arlet? Hola! Aquí vivia la Càndida i el Ton, però ara ja està molt destrossat. Oh, aquesta era la casa on vivien? Que xula! A veure, la mirem per dins? Sí, és una xula, però ja està trencada. Ostres, sí que està destrossada, sí. Quina pena. Què et sembla, Nala? Destrossada, eh? Escolta, estava pensant, i si ens quedem per aquí, acampem, i veiem demà sortir el sol? Segur que es veu molt maco des d'aquí, amb aquests paisatges. Què et sembla? Primer camp d'aquí. Sí? Us sembla? Doncs vinga, anem a muntar la tenda. L'acampem en un lloc ben xulo i a veure si T'ajudo? Sí, a primera hora... Necessitarem un martell perquè no s'escapi. Per picar les piquetes. A veure, o amb Jo crec que ja sé. Estic per fer tots els cantons perquè si no se'n pot anar volant per la nit. Exacte. Per això li has de posar els fils que es diuen vents. L'anem a muntar? Et veus amb forces? Sí. Vinga, doncs anem a muntar-la. I agafem a la roda, que també acamparà amb nosaltres. Vinga, aquí hi ha moltes pedres. Sí, anem cap aquí, que és més fàcil, és més pla.